Benvinguts a CakeTube. Avui us porto un vídeo super contundent amb una super exclusiva que es tracta d'un concurs, així que si us interessa quedeu-vos veient aquest vídeo. I segon, he fet el meu primer vlog, el vaig fer la setmana passada quan vaig quedar amb dos amics a Barcelona i una d'elles també és youtuber, us deixaré el seu canal més endavant en el vídeo. Primer de tot, el concurs és molt ideal, tinc moltes raons per fer un concurs amb vosaltres perquè estic super agraïda de que m'estigueu veient, de que haguem arribat a les 10.000 visites al blog Dolcets i Deliciosos, que sempre us deixo el link aquí baix. I el concurs consisteix en guanyar un d'aquests posapastissos que és de Mattercrafts, una empresa que té una web que fa dissenys personalitzats i són tots super bonics. Així que si voleu guanyar heu de fer dues coses principals. La primera és estar subscrit en aquest canal i el segon pas, que és el més important, heu d'enviar un missatge dient quin és el vostre tutorial preferit de CakeTube a caketubeupdates@gmail.com. Teniu temps fins al 23 de desembre i el 26 anunciaré el guanyador. I deixem de banda el concurs i comencem amb el vlog. Estic, com veieu, a l'Starbucks i tinc companyia. Aquesta és l'Aina i ara us ensenyo a la convidada especial que també té un canal a YouTube i estem a punt de gravar un vídeo pel seu canal i us deixaré el seu canal damunt la seva face perquè el podeu clicar i veure el vídeo que estem a punt de gravar, ¿vale? Així, saluda. Què has demanat? Un frappuccino de xocolata. I tu? Jo també. Aina. Jo també. Jo, per ser diferent, un de vainilla, però també és un frappuccino. Hem anat al McDonald's i mireu què ens han regalat. Espereu. Mireu. Espera, tu el tens obert. Explica'ns què hi ha dins. Us explico. La primera recepta de totes, que és la més fàcil. Mira, sembla una Cristina. Hola, avui farem costellam de vedella amb crema d'espinacs, remolatge, mostassa confitada i espàrrecs. Ens hem estat provant mitja botiga, però Sí, no hem trobat una pulsera. ha valgut la pena. És el que té ser youtubers. Clàudia, que nadalenc tot, no? Hola a tots. Estàs fent vlog? Sí. Està fent vlog també pel seu canal. Estamos aquí en I la taxi. ara farem... Hem pensat de fer... Vamos a merendar. Ens partirem un i l'anem a catar i us direm què tal, vale? Opinions? Exposició de pessebres. Sí o què? No, ve un taxi. Anem a veure si és gratis i travessem. No, eh? 2,50? No. Que ja ens despedim perquè hem perdut a l'Aina pel camí. I com ja heu vist els últims vídeos, no ha sortit, és que ha marxat. Hem perdut a l'Aina ha perdut el bus. I ara ens despedim.